Avui a la Galeria us fem una proposta de teatre, però no del teatre que podreu veure aquí a la ciutat, sinó a Barcelona, en una sala del Paral·lel, on hi ha la companyia La Sargantana. S'hi representa aquest cap de setmana i ja és l'últim, és a dir, que no teniu més oportunitats d'anar-ho a veure. La representació de No Country for Old Mills, amb l'equip de la cuina d'aquesta companyia, amb un treball que han fet en el darrer cicle d'aquesta cuina de la companyia La Sargantana, i amb una actriu, que aquí ve el cas, perquè direu, i ara a Barcelona, per què ens porten avui a la Galeria a Barcelona? Doncs el cas és que hi ha una actriu igualadina, que és la Carla Vallès, i volem saber què hi fa la Carla a la companyia La Sargantana i que ens parli també d'aquesta obra en la que ella fa d'un mite, el mite de Medea. Carla, bona tarda. Hola, bona tarda. I ben trobada a la teva ciutat, que em sembla que fa uns quants anys que vas marxar-ne. Sí, fa 10 anys que vaig marxar d'Igualada i he estat treballant a Barcelona. En el món del teatre, en el que t'agrada, no? Sí, efectivament, el que m'agrada més del món. Doncs ja és una sort, perquè avui no tothom pot dir que pot treballar del que li agrada, i en el món del teatre encara suposo que menys, oi? Sí, està complicat, però bueno, jo crec que tots els que ens apassiona aquest món acabem fent de tot per poder aconseguir-ho i poder treballar d'això. Molt bé, i en aquests 10 anys la Carla ha voltat per algunes companyies a Barcelona i ara, des de fa pocs mesos, que estàs amb aquesta companyia Sargantana i en aquest treball d'investigació, no?, que es fa des de la cuina de La Sargantana, Carla? Sí, efectivament. Des de l'any passat que sóc a la cuina. Bé, la cuina de Sargantana és un espai en què els actors poden investigar i justament ara estem experimentant el 5è cicle. S'han fet, des de fa 4 anys, s'han fet diferents cicles d'uns quants mesos en què en cada cicle es treballava unes eines diferents per a l'actor, sí? Per buscar si aquestes eines funcionaven o no funcionaven a l'hora de pujar a un escenari. Sí, sí. I en aquest 5è cicle el que s'ha volgut fer és, amb gent que no havia participat en els anteriors cicles, sí, provar totes aquelles eines que s'han recollit i que s'han trobat. I jo estic provant tot això. I ho poseu de manifest, diguéssim, aquesta investigació amb 5 mites, oi? Que ens parlen al públic d'avui en dia. L'Antígona, Creont, Èdip, Medea i Hamlet. Déu-n'hi-do, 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 sí. Quins mites. A més hem de dir que la representació, que em sembla que es fa divendres i dissabte, oi? Sí, aquest divendres i dissabte són les dues últimes, de moment. Són a 9:15 a l'estudi Sargantana. I això era el Paral·lel, hem dit, oi? Sí, al carrer Vilà 82. Molt bé. Es tracta de 5 monòlegs on ho expliquem una mica, Carla, perquè em sembla que és una història una mica diferent, també pel públic que va veure les funcions, oi? Sí, és un format una mica diferent, sí. 5 monòlegs on el públic entra directament a l'espai i té l'actor aquí a tocar, no? Sí, evidentment, mira, el públic entra i es trasllada en un espai comú. Aquest espai comú és l'actualitat, sí? Allà tenen diaris, poden llegir el diari d'avui, sí? Hi ha un so, una atmosfera concreta d'avui en dia. Aleshores, es divideix el públic en 5 grups diferents i cada grup entra en un espai diferent, sí? Perquè no tenim, o sigui, sí que tenim un espai d'un teatre, però en aquest cas ho hem muntat diferent, i cada grup entra a un espai diferent on es troba el mite tancat a casa seva. Per tant, quan acaba el monòleg d'aquest mite, cada grup surt d'aquest espai, passa per l'espai comú i va al següent mite. De manera que estem fent 5 monòlegs a la vegada, 5 vegades consecutives. Carai, Déu-n'hi-do, és una proposta, si més no, diferent, no? Novedosa. Sí, és diferent i també per nosaltres forma part d'aquesta investigació de dir com ho fem perquè aquestes 5 vegades que fem el monòleg seguides tot funcioni igual i tot pugui rotllar bé, no? Una atmosfera del tot particular. I la gent què en diu? Que ja n'heu fet algunes representacions, Carla. Sí, ja portem un de caps de setmana. La gent ens surt contenta, ens surt una mica sorpresa. Clar. Perquè, a més, cada mite, cada casa de cada mite és
particular i l'escenografia és bastant particular i aleshores no s'esperen. Clar, ells obren una cortina o una porta i es troben al mite i de fet com a màxim tenim 8-10 espectadors per mite i això significa que l'espectador és a metre i mig de l'actor. I tant l'actor veu l'espectador com l'espectador veu l'actor perfectament, no? I també és una distància que de vegades potser el públic se sent agredit d'alguna manera perquè no està acostumat a això, però després ho troben interessant, no? Esclar. I a més, aquests 5 mites aneu rebent les visites amb l'esperança que algú dels que us visiten us alliberi, no? Sí, són mites que fa molts anys que són allà tancats, però de moment encara ningú ens ha alliberat. A veure, encara queden 2 representacions, igual... Sí, a veure, potser sí. Igual la història d'en el Tom i us alliberen a tots aquest cap de setmana. A veure, i si no, mira, de cara a l'estiu estem parlant amb algun festival, gairebé ja podem dir que ens han agafat, i tenim possibles funcions a fora del nostre estudi, perquè a nosaltres també ens agradaria adaptar-ho a espais diferents. Clar, és això el que t'anava a dir, això s'ha de veure, no, ha de traspassar una mica més enllà de les parets de la cuina de Sargantana, no? Evidentment és el que pretenem. Ara era una primera mostra per parir-ho d'alguna manera, però sí, la idea és moure-ho i de fet ja ho estem movent, ja estem parlant amb festivals, hi ha un castell que també estan interessats en què anem a actuar. Bé, de mica en mica anem trobant. A veure, potser fins i tot la temporada que ve us podem veure aquí al Teatre de l'Aurora, ves, no? No estaria gens malament, al Teatre de l'Aurora, la veritat. Nosaltres llancem així la pedreta, com aquell qui no vol la cosa. Perfecte. I així de passada aprofitem que la Carla Vallès torni a la ciutat, que ja tenim ganes de veure-la convertida en actriu, no? Sí, vaig començar al Teatre Nu, amb uns tallers del Teatre Nu al Teatre l'Aurora. Sí, més tard sí que vaig tornar a actuar al Teatre de l'Aurora amb una companyia d'investigació de Barcelona que treballava i sí que vaig fer allà algunes representacions també. Doncs Carla Vallès, ens ha agradat moltíssim avui tenir-te aquí amb nosaltres a la galeria. El temps a la ràdio és el que és i ens agradaria moltíssim poder seguir conversant amb tu i de tots aquests projectes que tens i de la companyia sargantana, però vaja, de moment ens quedem amb aquestes 2 representacions d'aquests 5 mites que fan a la sargantana al Paral·lel de Barcelona aquest cap de setmana i res, que tinguis moltíssima sort i esperem veure't aviat aquí a Igualada. Perfecte, moltes gràcies. Que vagi bé. Adéu, bona tarda. Adéu. La Galeria, 3 quarts de cultura i lleure per no quedar